A Barcelona ha de canviar bastant per la gent gran. I en aquesta ciutat hi ha 350.000 persones de més de 65 anys. I per això nosaltres el que farem és posar sobre la taula un programa que en diem de mentoria, Sí. que posi en relació Perfecte. la generació aquesta de més de 65 anys amb les generacions més joves i que creï la suma d'intel·ligències i capacitats en benefici de tots dos. La gent es jubila als 65 anys, als 65 tenim un marge Hi ha molta capacitat. de capacitat per ensenyar a la gent jove. La gent gran és un actiu de la ciutat. Sí. No és només allò que en diuen les classes passives que No, deien no, abans. de passiu no tenim res. Exactament. Tindrem un programa que vol posar en servei tot el patrimoni que tenim d'escola pública, de biblioteques, de museus. Aniria molt bé que molta gent gran hi participés i col·laborés activament, s'impliqués. De la història dels altres se n'aprèn molt per la pròpia vida. Per exemple, els pisos tutelars, és que tindrien que haver-hi pisos tutelars a tots els barris, perquè la gent gran, com ara jo, que ja sóc gran, doncs no te trobes sola. Aquest és un objecte addicional del nostre projecte, Sí, sí, ja l'he que és vist. posar en peu serveis Sí. adreçat exactament a la solitud. No? La societat deu, la societat té un deute amb la gent gran. De manera que hem d'afegir aquesta iniciativa i aquesta capacitat d'acompanyar, de no deixar ningú sol.